Cultura Ànimi, un espai per parlar de cultura, amb Jaume Pros. Els mots de país, nació i estat sovint es fan servir com a sinònims, però tenen significats diferents que poden generar confusió, especialment en el context espanyol. La confusió és, d'entrada, semàntica, però té arrels profundament identitàries, polítiques i socials. A Catalunya, la distinció entre aquests termes es percep de manera més clara, fruit d'una història i una consciència col·lectiva diferenciades. El concepte de país és ampli i flexible. Quan parlem de país, ens referim a un espai territorial amb característiques pròpies independentment de si és sobirà o no ho és. Així, fem servir expressions com ara el País Basc, el País Valencià o el Principat de Catalunya. El terme pot expressar identitat, autonomia o cultura i pot coexistir perfectament dins d'un estat més gran. Una nació, en canvi, fa referència a una comunitat humana que comparteix trets comuns com ara la llengua, la cultura, la història i les tradicions. Sovint, una nació neix de la voluntat de ser i no necessita necessàriament un reconeixement jurídic per existir. Catalunya, per exemple, és una nació perquè reuneix aquests trets. No obstant això, no és un estat. Un estat és una entitat sobirana amb poder jurídic i polític sobre un territori definit, amb institucions pròpies i reconeixement internacional. Espanya és un estat format per diverses nacions: la castellana, la catalana, la basca, la gallega, l'asturiana. En aquest sentit, l'expressió nació de nacions que alguns utilitzen és equívoca perquè no concreta res. La manca de claredat conceptual és especialment evident en el discurs oficial espanyol, sovint amb la complicitat de la RAE, que no dubta a adaptar definicions a conveniència. Per a molts espanyols, país, nació i estat són el mateix, i Espanya és l'única nació possible dins del seu territori, i no n'hi pot haver cap més. Aquesta visió redueix la capacitat de comprendre la pluralitat nacional de l'estat espanyol i converteix qualsevol reivindicació identitària diferent en una amenaça. A Catalunya, en canvi, la majoria pot afirmar que Catalunya és una nació sense negar l'existència d'Espanya com a estat. No es tracta de no entendre què volen dir les paraules, sinó de no voler acceptar què impliquen. Cultura Ànimi, un espai per parlar de cultura, amb Jaume Pros.